Hola, sóc la Noèlia da Silva i sóc la directora tècnica del programa AFE. El programa AFE és un programa d'acolliment familiar especialitzat d'especial preparació. És un programa, un projecte pilot que vam engegar l'any passat a Catalunya i a 4 comunitats autònomes en concret, a Catalunya, a Madrid, a Navarra i al País Basc, per desenvolupar un model d'acolliment familiar especialitzat que ja porta des del 2007 desenvolupant-se a la província de Guipúscoa amb molt bons resultats i gràcies a uns fons socials europeus tenim la possibilitat de desenvolupar-lo a Catalunya juntament amb 3 entitats, amb FICE, Espanya, amb Aguinzari, que és una cooperativa basca molt similar a Resilis o a alguna entitat que treballa amb infància del grup Plataforma Educativa, i a Catalunya es desenvolupa a través de la Fundació Resilis i la Fundació Infància i Família, que és la que té l'expertesa en acolliments familiars. L'acolliment familiar especialitzat és una tipologia d'acolliment que, a diferència de l'acolliment voluntari, en el que òbviament s'ofereix un entorn familiar on un infant o adolescent del sistema de protecció creix i es desenvolupa en l'entorn més ric per poder-se desenvolupar, que és l'entorn familiar, doncs a part d'això, que coincideix amb el voluntari, una de les persones de la família disposa de la titulació i l'experiència suficient en l'àmbit de l'atenció a la infància i l'adolescència com per desenvolupar unes funcions tècniques molt especialitzades que persegueixen que hi hagi una reparació del dany que presenta l'infant, perquè estem parlant d'infants entre 7 i 17 anys que presenten problemes de salut mental, problemes conductuals, problemes de regulació emocional i que, per tant, no podrien ser atesos per una família d'acollida voluntària. I amb aquest programa el que pretenem és trobar famílies especialitzades que puguin donar l'oportunitat a aquests infants que serien, deixeu-m'ho dir així, difícilment acollibles, doncs de poder-ho ser. El repte d'aquest programa és, mentre duri el pilot, és trobar 16 famílies especialitzades d'especial preparació a tot Catalunya. Les famílies, a part de rebre l'ajuda econòmica per la manutenció d'aquests infants, com la resta de famílies d'acollida voluntàries, doncs també reben una compensació pel desenvolupament de les seves funcions tècniques. A principis del 2023 vam començar a conformar l'equip tècnic que està format per 8 persones. Avui dia doncs, ja les tenim, vam finalitzar aquest procés de selecció cap al mes de març i actualment tenim 4 psicòlogues i 4 treballadores socials que hem format un gran equip per poder atendre aquests infants i donar suport a aquestes famílies que són les que veritablement tenen el repte en el dia a dia, i elles estan distribuïdes per tot Catalunya, perquè és un programa en el que les 16 famílies no sabem on estaran, però estaran per Catalunya. Llavors hi ha una psicòloga i una treballadora social a Girona, una psicòloga i una treballadora social a Tarragona que cobriran Tarragona i Lleida, i 2 professionals també, psicòloga i treballadora, a Barcelona ciutat i 2 a Barcelona comarques. Tenim 17 famílies que ja estan a punt per presentar l'oferiment a l'ICAA i que han acceptat el repte de poder ser valorades com a família d'acollida especialitzada d'especial preparació. Estem, per tant, a punt de començar amb les valoracions psicosocials amb aquestes 17 famílies i esperem que després d'això, a més les famílies que s'aniran incorporant pel camí, doncs que a la tardor ja disposarem d'acolliments familiars especialitzats constituïts. Sense dubte, és una aposta de plataforma educativa, és un model d'acolliment molt perseguit, és a dir, que ja ens feia molta il·lusió i pensàvem que
que havíem de lluitar per desenvolupar, fins que va arribar la bona oportunitat amb FICE i a Guinzari per poder-ho desenvolupar aquí a Catalunya, i Infància i Família té clar que és una mesura que pot ser molt beneficiosa per a alguns infants del sistema de protecció, però sí que els acolliments familiars especialitzats poden contribuir a augmentar el nombre d'infants acollits i sobretot ben anar donant l'oportunitat de ser acollits a uns infants que us deia abans que tenien molt difícil poder ser acollits si no és per una família que tingui alguna d'experiència i que tingui la formació i les competències necessàries per poder treballar o atendre aquests nens amb les seves necessitats que són especials i específiques.